No sé en quin lloc em vaig perdre, de tants com m'han viscut, ni com vaig sortir de la por per entrar a la casa de les absències. El cos és casa meva, el lloc on la vida se'm revela, la porta que m'obre al món i la que clou els llocs suspesos de la meva intimitat. Vago per les cambres buides, posseïdes pels esperits guardians dels éssers i les coses que m'habiten. Un únic mirall retorna al meu reflex. Penso en Lacan i en la dialèctica de l'ésser i l'aparença. Més endins no hi ha llum, però en la foscor la consciència llambrega. M'enganyo si pretenc anar més enllà. Ara ho sé. Jo sóc el meu límit. Torno a casa, devastada. Com escanya el terregall, la llavor que hi germinava. Fugit el fantasma de les coses, resta només el rastre d'aquelles que ens prenyaren les venes, els plecs de la pell nafrada, cada múscul i òrgan tensat, cada racó del cor, preservant aquell record vitalment inevitable. Mai no sabràs si eren les lluernes o llambregades breus de la consciència, les llumenetes albes dels teus vespres. La il·lusió del consent de les estrelles, l'alquímia de la música acordada, pampallugues tot, creu-me, i arrogància. Mai no sabràs si eren les lluernes, rellucant bòrnia per la claraboia, només amb l'ull de vidre.